Ei, què tal? Com esteu? Què feu per aquí? Hola, com estàs? Buenas, hola. Molt bé. Com estem? Tot tiempo. Senyor Sant Romà. Què tal? Molt bé. Pensando para pasear por aquí así alegremente, ¿no? Bueno, yo... Buenas, Silvino. Ah. Habéis venido de la Marina també, Roser. Com estem? Hola. Com anem, Asensio? Buenas, hola, Poblasec. Molt bé. Molta representació. Sí, vale. Estava fent l'itinerari i ensenyant. Ah, molt bé. Pues jo he estat aquí avui amb els comerciants parlant una mica de l'Obrim Carrers, no? Bueno. I m'han dit que hi havia gent de Barcelona en Comú per aquí. Sí, aquí a la plaça de Sants. Les estava explicant-ho del refugi. Ah, el refugi d'aquí. Sí, això que tenim pendent vale. Des de fa temps. Vale, molt bé, molt bé. Ja, aprofitant que hi ha la pàgina web aquesta de la ciutat dels refugis. Sí, ostres, és una passada la pàgina web. Molt bé. Molt bé, doncs què, disfrutant una mica del dissabte també i passejant. Anem una mica. Perfecte, us sembla que anem sí. Cap allà? Anem. Som-hi. Bueno, havíeu vingut ja a l'Obrim Carrers algun dia? I tant. Sí? Des que es va obrir estem aquí passejant amb la gent. Molt bé, molt bé. Iniciativa pel barri. Molt bé, Roser, com estàs? Bé. Molt bé. Havies vingut ja per l'Obrim Carrers, oi? Tu ets veïna d'aquí, Valladolid? No, jo, però jo, no, jo estava a les mitjans de Valladolid, però he vist el Sarrià 4. Vale, bueno, et queda propet. Res, aquí. Per això, com valores la iniciativa? Perfecte. Sí? És increïble, perquè a més la gent està molt, desitja molt que arribi cap de setmana per poder sortir i per deixar tranquil·lament. I és perfecte aquesta iniciativa. A mi el que em diuen és que ja és la nova tradició dels veïns de Sants, no? Joan, això, tu que en saps d'història, potser, potser els llibres d'història en algun moment parlarà, no? De com aquesta carretera es va convertir en un gran passeig. No? Esperem-ho, esperem-ho, perquè això és per quedar-se, suposo. Això és per quedar-se, just avui en parlàvem amb els comerciants, no? Amb Sants Establiments Units, amb l'Eix de Creu Coberta, i ostres, l'acceptació és tan bona que jo crec que hem de pensar ja més enllà de la pandèmia, que això s'ha de quedar, que s'ha de consolidar, els comerciants estan contents, els veïns estan contents, tothom està content, aleshores quan alguna cosa funciona, per què canviar-la? Sí, sí, les enquestes són sí. Boníssimes, no? Sí, just acabem de treure no, els resultats d'una enquesta que, en la que s'ha preguntat a comerciants i a veïns, i entre els veïns, 3 de cada 4 veïns està a favor o molt a favor, i entre els comerciants el suport és brutal. 9 de cada 10 comerciants estan a favor o molt a favor de la iniciativa. Per tant, crec que tenim Obrim Carrers per un bon temps. També les xarxes diuen que per què no s'obren altres carrers a altres districtes, no? Doncs si ens posen feina, no sé com ho veieu, Asensio, des de la Marina. Creus que això es podria fer, la Marina, també? Bueno, la Marina, les calles que tenim no... És difícil que les facin. És complicat, eh? Quan hem parlat amb els comerciants de la Marina, el que ens diuen és que una opció seria els forns, bueno, que és el carrer que té una mica d'activitat sí, no, de bars i de restaurants. Però no té una llargada com aquesta, yeah. Ni molt més. I si no, els més ambiciosos ens diuen passeig de Zona Franca. Lo que passa és que esto ya son palabras mayores, eh? Perquè esto es una autopista. Si esto es una carretera, el passeig de la Zona Franca és una autopista. Es imposible, porque dejaría muy mal a la ciudad, no puede ser. Bueno, a poc ho treballarem i això ho hem de portar cap a la Marina i cap al Poble Sec, eh? Sí, també. Molt bé, doncs estem aquí amb els activistes de Barcelona en Comú que han muntat aquesta taula. Molt bé, s'acosta gent a preguntar? Algú s'ha acostat a preguntar, però tampoc penses que tant. Paren, mira, després oferim una xapa, un filetó, després no penses que fan tantes preguntes. Bueno. Algú es para. Però circula gent, no? Circula, sí. I miren, sí, no, s'apropen i tal. Hi ha una mica d'activitat. El que passa és que després quan es dius alguna cosa, sembla yeah. Que marxa. Ja. Yeah. Però normal, s'ha d'insistir, no? Bueno, doncs aquí estem un dissabte més a l'Obrim Carrers, disfrutant del bon temps i disfrutant dels carrers sense cotxes.